projecte el que portarà és la visió empresarial d'un model en el que tots estem immersos, com és la sostenibilitat, l'optimització, no? L'eficiència energètica. Doncs portarà aquesta visió i portarà també aquest aprenentatge i aquest dia a dia, perquè nosaltres som una mica un dels agents que més veiem el territori i per tant més estem en comunió i en contacte amb el que passa amb tots els nostres clients, proveïdors, amb tota la cadena de valor. Doncs amb la nostra visió i amb el nostre dia a dia, amb el que estem fent contínuament amb els nostres clients, amb els nostres proveïdors, que no deixa de ser més que veure aquest model com el model amb el qual tots hem de treballar. Sempre amb una veritat, amb que hi hagi un denominador comú, que és el bé comú, i que veritablement aquí no hi hagi cap desencís ni cap distorsió del que realment és necessari. Per això creiem que fins i tot la nostra aportació és una aportació de molt de valor, perquè és una aportació real del que avui el sistema productiu, el sistema econòmic, doncs està necessitant. Hem de dir que l'evolució per ara doncs ha estat, jo crec, embrionària. Tot el procés avui, com sabeu, és un projecte molt ambiciós que ha liderat l'Ajuntament, i nosaltres d'aquí hem estat sempre a disposició per aportar valor a que aquest projecte toqués de peus a terra, que al final no el definissin com un projecte que està a l'aire, que està al núvol, que està molt bé, que a més tothom en parlem avui, d'economia circular, de renovació, de reutilització, de reciclatge, sinó que fos un projecte real, que fos un projecte que ens puguem adherir qualsevol persona o empresa, en aquest cas, no? Amb el que nosaltres ens representem, del nostre municipi. Per tant, bueno, doncs, jo crec que més que és, com ha estat l'evolució, és què esperem del Vilabat a partir d'ara, i el que esperem és això, realitat, el que esperem és que tot això es posi a terra i que pugui, doncs, al final beneficiar a tothom, perquè beneficia tant els usuaris com a les empreses, com els que són persones d'empreses, com els proveïdors i tota la xarxa que nosaltres estem movent amb el nostre dia a dia. Bé, jo d'aquest procés destacaria el titular, és a dir, les intencions. Ara mateix jo crec que tot ha estat força atapeït, força, doncs, intens, si m'ho permets. La veritat és que el món de l'empresa també es viu amb aquesta intensitat, però jo diria que ara ha estat una declaració d'intencions i ara és quan veritablement tot això ha de començar a tocar a terra, que segurament que ja toca, i necessita a més, doncs, tota la força, no?, de tot el moviment, que per això jo crec que el Consorci, si es pot treballar i hi ha una feina per part de tothom, i com deia, sempre garantint el bé comú i treballant en comunitat, jo crec que és una plataforma bàsica perquè això al final pugui ser un èxit, no?, com fins al moment.